Hola a tots, avui no us llegiré cap llibre ni cap fragment de cap lectura. La veritat és que em sento una mica rara sense cap llibre a les mans. Aquest vídeo que registro avui és una miqueta per explicar-vos la trajectòria del meu canal de literatura de YouTube, que vaig obrir al setembre del 2014, en paral·lel al meu blog, La Bústia Groga, i diguem que va ser com una via de sortida més a la meva creativitat, per llegir els textos, alguns textos que jo creava expressament per ser narrats, perquè, bueno, de fet, el fet de llegir en veu alta és una cosa que ja de ben petitona sempre m'havia agradat. Em tancava a l'habitació per estudiar en veu alta, amb música clàssica de fons, això ja ho feia. Llavors, els vídeos que feia al principi, si entreu al canal i investigueu una miqueta, veureu que són amb suport de vídeos que jo trobava a la xarxa, i música o amb fotografies que jo anava alternant, i la meva veu en off. Alguns eren textos meus, propis, i alguns altres no, han sigut textos d'altres autors. De fet, la majoria dels vídeos que jo he fet per al canal són d'altres autors que a mi m'han agradat i que he anat llegint al llarg de tots aquests 9 anys, no? No tots els que he llegit, però sí textos que he considerat o que m'han agradat per llegir en veu alta. Una cosa que vaig canviar al cap d'un temps va ser que, en comptes d'editar-los amb imatges, vaig sortir jo directament. De fet, va ser a partir d'un vídeo que vaig gravar, d'un poema que vaig dedicar al meu pare quan va morir, que era a Canadà, i que vaig llegir jo directament, i vaig veure que a la gent, al públic, doncs, li va agradar molt. I bé, entre això i així que també m'estalviava el temps d'edició, perquè em comportava un temps d'edició, de buscar les imatges i la música i tot plegat, doncs, bueno, era una manera pràctica de jo llegir els textos i fer-ho directament i en un moment. Alguns autors dels que he anat comentant he reincidit en la lectura. Una d'elles, per exemple, és la Rosalía de Castro, que he llegit tant en poesia com en prosa o en assaig. El Charles Bukowski, per exemple, en Martí Pol. Doncs he llegit molts autors de literatura nord-americana. He anat alternant amb textos meus, algun poema meu també, i d'un temps cap aquí una cosa que he fet perquè m'agrada molt és donar context a la lectura que faré, introduint a l'autor i comentant la lectura. De fet, és una cosa que jo ja feia quan penjava el vídeo, doncs ho feia però per escrit, no? Introduïa el que jo anava a escriure, però ara doncs ho faig perquè la veritat és que en el meu dia a dia no tinc gaires oportunitats de parlar sobre literatura, i a mi m'agrada parlar de viva veu, i fer-ho a través del meu canal, doncs la veritat és que m'agrada i em fa feliç, no? I llavors, doncs això, introdueixo una miqueta el text i després el llegeixo. És una cosa que he fet amb els darrers 5 o 6 vídeos, i bé, a mi m'agrada molt, em sembla que se'm nota, i espero que a la gent li agradi. Porto 9 anys, com he dit, amb aquest canal. Imagino que els pròxims vídeos que faré seran una mica amb la línia dels darrers. No sé com evolucionarà ni el temps que estarà al canal. La veritat és que és una cosa que he anat fent, no m'he plantejat mai temps. He anat fent, però també sí que he vist que he anat evolucionant, i m'ha agradat molt aquesta evolució, no? Sobretot el fet aquest d'introduir, és una cosa que a mi em donava com molta por, no? Això és de parlar en públic o fer-ho així, doncs la veritat és que estic molt contenta, i espero seguir un temps més i anar-vos aportant lectures que m'agraden a mi, i espero que us aportin també a vosaltres. O sigui que moltes gràcies per seguir-me i per escoltar-me.